Ja pots trobar la meva primera novel·la, 13, a la llibreria La Roca Guinarda, carrer Xiprer, número 13 del barri del Guinardó, a la ciutat de Barcelona. El vídeo d'avui serà molt curt. Vosaltres recordeu aquell senyor tan campechano, que li agradava jugar a golf amb els seus amics o prendre el sol? Sí, el mateix que va dir el español nunca fue impuesto a nadie, etcétera, etcétera, etcétera. Doncs avui m'agradaria llegir-vos una carta que va rebre un català després d'efectuar una trucada des d'un hotel de Donosti a l'any 1937. Multa de 250 pessetes per parlar en català. Jefatura Superior de Policía, Comisaría de Investigación. El excelentísimo señor gobernador civil de esta provincia, en uso de las atribuciones que le han estado conferidas, ha tenido bien presente la multa de 250 pesetas por realizar a las 14 horas del día 27 del actual una conferencia telefónica desde el Hotel Europa en dialecto catalán. Lo que participo a usted para su conocimiento, significándole que dicha multa deberá hacerla efectiva en esta comisaría en metálico y en un plazo improrrogable de 5 días. Dios guarde a usted muchos años. Viva España, segundo año triunfal. 30 de juliol de l'any 1937. I a baix de tot, la signatura del comissari en cap. El pensament d'intentar fer desaparèixer el català no ve del Congrés espanyol o de la democràcia que ens fan creure tenir, ni del franquisme, ni de la Segona República Espanyola, ni tan sols del decret de nova planta. La idea d'intentar fer desaparèixer el català ve de lluny, de molt lluny. I fins aquí el vídeo d'avui. Ja he dit que era curt. Si t'ha agradat, sisplau, regala'm un polze cap amunt, deixa un comentari a la caixa de comentaris i subscriu-te al meu canal. També et recordo que pots activar la campaneta perquè t'avisin de les meves futures publicacions. I per acabar, deixeu-me recomanar-vos la saga que estic escrivint, La llegenda de l'insurgent, amb la seva primera part, 13, la segona, Els accessoristes, i la tercera, La xarxa fosca. A part de trobar 13 a la Roca Guinarda, podeu trobar les meves novel·les a Amazon, en e-book i en edició de butxaca. El següent vídeo no anava d'aquest tema, simplement m'he trobat amb la carta i us l'he volgut explicar.